Bien. Yo de momento Sí. apago el micro y la cámara y todo tuyo, tuya. Nada, gracias, Pilar. Bueno, pues buenas tardes a todas y a todos. Estamos aquí para dar comienzo a la conferencia de Andreu Escrivá, que hemos preparado con mucha ilusión en el marco de la actividad formativa de introducción de los ODS, la sostenibilidad en la docencia universitaria y también como parte del proyecto YOTSI, que es el acrónimo de ODS, YOTSI, que es el proyecto del Vicerrectorado de Igualdad, Diversidad y Sostenibilidad para tratar de que la Universidad de Valencia se alinee con esa Agenda 2030 y con esos 17 Objetivos de Desarrollo Sostenible. Como sabéis, el ODS 13 es el referido al clima, ¿no? Y pensamos que el tema del clima podía ser un ODS, sabéis que todos los ODS están interconectados, ¿no? Y que es muy importante como esa interconexión y ese ser consciente de que los efectos que tiene cada ODS en los demás y la necesidad de esa interdisciplinaridad y de esa visión holística, ¿no? Pero nos parecía que especialmente este ODS 13 podía ser muy aglutinador de todas las áreas de conocimiento que forman parte de este MOOC, también de todas las áreas de conocimiento, por supuesto, de la Universidad de Valencia, y que podía ser interesante traer a alguien de la talla de Andreu, que es un gran comunicador, además ha investigado muchísimo en estos temas y nos puede mostrar muchas cosas sobre el cambio climático, podemos preguntar muchas dudas, es un tema difícil, con mucha información que tratar y creo que, vamos, que es un privilegio poder contar con Andreu, además que es gran comunicador y también nos gustaba mucho el estilo, ¿no? La idea está de que aún estamos a tiempo de poder hacer algo. Y la idea es un poco esa, de que hay que mitigar el cambio climático, ¿no? Y que la vía es cambiar el sistema, ¿no? No queremos que cambie el clima, bueno, hay cosas que son irreversibles, ¿no? Muchos efectos ya están ahí y van a acompañarnos y solo podemos mitigar, pero la idea es que tenemos que cambiar el sistema, ¿no? Tenemos que cambiar el modelo y para eso, desde todas las áreas de conocimiento y como nuestro compromiso, ¿no?, con la docencia de calidad, pues tenemos mucho que aportar. Y por eso pensábamos que esta conferencia tenía que ser interesante y tenemos, vamos, muchas esperanzas depositadas en ella y creemos que el tono pues también va a ser muy motivador, ¿no? No se va a quedar en la idea esta de la distopía, de la parálisis, del desánimo, ¿no? Sino que se están haciendo cosas, aún podemos hacer más y sobre todo como docentes podemos ser ese humus fértil, ¿no?, de transformación y eso es lo que, pues un poco el espíritu que guía esta conferencia, ¿no? Como sabéis, el proyecto YOTSI quiere ser una transformación de la Universidad de Valencia hacia adentro, por eso pues está toda la Comisión de Sostenibilidad, la idea de diseñar políticas universitarias diferentes que se alineen con la Agenda 2030 y con este nuevo modelo que queremos sacar adelante. También forma parte del proyecto YOTSI los grupos de trabajo voluntarios a los que muchas personas os habéis acogido y sois las que nos estáis poniendo las pilas y dinamizando un montón y participando en casi todas las iniciativas que proponemos. Y son los grupos de trabajo, el de sostenibilización curricular, que de ahí ha venido mucha gente al MOOC, pero también el de bajada de carbono, que tiene un impacto directo, o sea, que está súper vinculado con el tema del clima, el de los plásticos, también súper necesario, el comercio justo, que va directo, ¿no?, al cambio de modelo comercial y económico, y el de salud, que también es un tema muy interesante, ¿no?, esa sostenibilidad a nivel también de qué modelos de alimentación y cómo también cuidamos de nuestra propia salud. En ese sentido, sí que quería que Pilar nos diera un poco pues, una
breve explicación de la encuesta que se os ha pasado. Es una encuesta que surge a iniciativa de la SARSA de Universidades Públicas Saludables, la valenciana, y se os ha enviado por correo. Y nada, un poquito, Pilar, si nos puedes comentar, pues para animar a que la contestemos y el sentido que tiene, etcétera. Sí, gracias, Toya. Efectivamente, una de las iniciativas que estamos tratando de sacar desde la Delegación de Sostenibilidad es la encuesta de bienestar emocional y de salud. Es una encuesta que se marca dentro de la semana de actividades que celebran y la Red Valenciana de Universidades Públicas Saludables, ¿vale? Que está formada por las 5 universidades públicas valencianas. Entonces, todos los años hacemos una serie de actividades para conmemorar el Día de la Red, que es el 14 de noviembre. Actividades que están encaminadas a promover pues, hábitos de vida saludables, ¿vale? Dentro de las comunidades universitarias y que trasciendan pues, más allá del ámbito puramente universitario. Entonces, todos los años lanzamos una encuesta que gira en torno al lema del año. Cada año la celebración se centra en una temática. Este año la temática es el bienestar emocional y el acompañamiento de la COVID. El lema es la COVID, una cascada de emociones. Y bajo ese lema pues hemos lanzado una encuesta que toca muchos palos, toca alimentación, toca el sueño, toca el bienestar, pero están todos, digamos, vinculados al bienestar emocional. Entonces, la encuesta va a estar activa bastante tiempo, pero en esta primera semana en que la hemos lanzado, pues ya queremos tener unos primeros resultados de la encuesta, porque se va a redactar, se va a hacer también en colaboración con el Instituto, con la Clínica de Psicología y la Facultad de Psicología, y el delegado de Bienestar Emocional, de Salud Psicosocial. Vamos a hacer también una guía dentro de la SARSA Valenciana de Universidades Públicas Saludables, que va a girar en torno a este bienestar emocional. Entonces, os pediría a todos que contestéis a la encuesta. Os voy a poner para poder acceder a la encuesta. Para poder acceder a la encuesta hay que poner el user y la clave de la universidad, pero no se guardan esos datos, es totalmente anónima, ¿vale? Está totalmente desligada de cualquier clave que le podamos introducir. Entonces, el acceso a la encuesta lo acabo de publicar en el chat, lo tenéis allí, si la queréis hacer. Yo os agradecería mucho que la hicierais, que va siempre en beneficio de todos nosotros, de nuestro bienestar emocional. Muchas gracias. Adelante, Toya. Gracias, Pilar. Discúlpame, Pilar, no te he presentado como debía. La confianza al final. He dicho Pilar, así como Pilar Rueda, supongo que ya la conocéis, pero aparte de ser catedrática de matemáticas, es la delegada de sostenibilidad de nuestra Universidad de Valencia y la que está liderando todo el proyecto YOTSI, ¿no? Y nada, me he colado ahí, lo siento, pero también para que la conozcáis. Como veis, es una mujer súper accesible, encantadora, y todo lo que necesitéis, vamos, hablo por ti, Pilar, pero yo creo que te tienen ahí para sí, lo que quieres, ¿no? Siempre podéis contactar conmigo para lo que haga falta. ¿Vale? Y si son temas de sostenibilidad, con mayor motivo. Sí, bueno, me refería a eso, me refería que vamos, para el YOTSI y tal, pues que sepan también a quién dirigirse y quién está liderando todo el proyecto y tal. Muchas gracias, Toya. Y nada, a ti. Ahora, pues, si os parece, con vuestro permiso, presento brevemente a Andreu para, si no lo conocéis, que sepáis un poquito de él y ya pasamos a escucharle
que seguro que va a ser bien interesante y espero que genere también pues muchas preguntas, que podamos abusar de que lo tenemos aquí, ¿no? Y poderle preguntar. Andreu Escrivá, bueno, una cosa muy importante es de La Terreta, que va a hacer una intervención en valenciano, nos hacía mucha ilusión, porque es verdad que casi todas las cosas las estamos haciendo en castellano porque pues, nos es más cómodo, porque es la lengua que solemos usar de manera, es mi lengua materna, vamos. Pero sí que nos hacía mucha ilusión que Andreu lo pudiera hacer en valenciano, entonces lo va a hacer en valenciano. Pero yo la presentación, pues como sabéis, voy a hablar en castellano porque me manejo mejor. Andreu es licenciado en Ciencias Ambientales, máster en Conservación de Ecosistemas y doctor en Biodiversidad. Ha desarrollado su carrera investigadora en el Centro de Investigaciones sobre Desertificación, en el Instituto Cabanilles de Biodiversidad y Biología Evolutiva. Sabéis que pertenece a nuestra universidad. Ha publicado diversos artículos en revistas especializadas y realizado estancias formativas en la Universidad de Sheffield, Reino Unido, y en el Museo del Lago Biwa de Kusatsu, Japón. Probablemente, Andreu, eso no estoy diciéndolo bien, ¿no? Porque no conozco esa zona de Japón, pero un poco que sepáis que es una persona que es de gran relevancia y con una trayectoria investigadora muy potente. Formó parte del Comité de Expertos de Cambio Climático de la Comunidad Valenciana entre 2016 y 2017. Ejerce de divulgador científico en su tiempo libre y colabora regularmente con distintos medios de comunicación, prensa, radio, televisión. Probablemente os hayan llegado artículos pues que firmados por él o que beben de él, ¿no? Participa de forma habitual en eventos, cursos, seminarios universitarios sobre ciencia, comunicación y medio ambiente. En 2016 ganó el 22º Premio Europeo de Divulgación Científica, Estudio General, con el libro Aún no es tarde, claves para entender y frenar el cambio climático. El año pasado publicó también un libro muy interesante también sobre estos temas, ¿no? Y la necesidad de ir más allá de la culpabilidad y pasar a la acción. También posee varios galardones de poesía y relato corto, como el de Poesía Joven Alcira en 2022, el Vicente Andrés Estelle de Poesía Juvenil en Burjasot 2003, o el Solstici de Manises 2000, entre otros. Como veis, una persona también muy polifacética. Ha trabajado como consultor en sostenibilidad y comunicación y actualmente técnico de proyectos ambientales de la Fundación Valencia Clima y Energía, donde es el responsable del Observatorio del Cambio Climático. Como veis, es una persona muy comprometida con estos temas y con mucho deseo, ¿no?, de transformación y de pasar a la acción. Y Andreu se define a sí mismo como un pesado climático. Andreu, tenemos muchísimas ganas de escuchar a ese pesado climático, así que cuando quieras, pues compartes todos tus conocimientos. Y muchas gracias por estar aquí. La verdad que es un privilegio tenerte. Bueno, gracias a vosotras por la oportunidad, por la invitación, por la presentación. Después de decir climático, pues seguramente pensaréis que en desconectar ya directamente la conferencia y encerrar el ordenador, pero bueno, espero ajustarme. De hecho, si miro hacia abajo alguna vez, es que estaré mirando el cronómetro que me he puesto para no pasarme y dejar un poco espacio a que después charlemos, ¿no? A mí, cuando me comentaron un poco cuál era la idea, y es verdad que escribí un libro en 2016 y me he acordado que me tengo que pasar el valenciano, que és el que hemos hablado. Vaig escriure el llibre al 2016. Era un llibre molt de divulgació científica, és a dir, de coneixements genèrics sobre canvi climàtic. És de veres que després n'hi ha una part més transformadora del que es podia fer o de quins eren els camins, no?, que havíem de passar, però fonamentalment era un llibre per a que la gent entenguera de què estàvem parlant, perquè mancava molta informació, continua mancant-ne avui dia. Què passa? Que el llibre que acabo de publicar i que ha eixit fa només un mes i mig, i ara jo què hago, un poc tracta de donar resposta a totes les preguntes que la gent m'ha fet durant 3 anys i mig presentant el llibre. És a dir, bueno, vale, això està molt bé, el canvi climàtic és una realitat, però ara jo què faig?
Jo avui volia fer-vos una síntesi, si m'ho permeteu, de les dues formes, de les dues aproximacions. Una primera, diríem, d'aixes claus del canvi climàtic, que moltes vegades donen percebudes, però que realment no se coneixen tant o no es tenen tan clares, no? I crec que és bo tindre una certa perspectiva, perquè també quan parlem de solucions al canvi climàtic en fred o quan ho diem directament, no, n'hi ha que fer això o allò, no? Què passa? Que molta gent no sap d'on ve. Molta gent no sap d'on ve la problemàtica del consum d'aliments o de la mobilitat o del tema del cotxe elèctric o de moltíssimes altres qüestions i crec que hem de tindre aquests coneixements previs, no? Doncs, bueno, anem a veure si ho podem compaginar d'alguna forma i, com ha dit Toia, espero deixar-vos també amb una miqueta, no diré de bon sabor de boca, perquè el canvi climàtic no és un tema particularment agraït quan es parla, diríem, del que suposa i de les previsions, però sí de, bueno, doncs una mica d'esperança, que és l'esperança que jo també m'obliga a tindre a mi mateix. He de compartir-vos una presentació, no us assusteu perquè jo no fique lletres en les presentacions, seran només imatges, però que ens servirà una mica de guia per a veure-la correctament, per a seguir la xerrada. Bueno, ja hauríeu d'estar veient-la. Esperaré 2 o 3 segons per si algú li va una miqueta de retard. Bueno, això és la portada de la xerrada, que el títol he ficat entre l'emergència i la paràlisi de la distopia, perquè és de veres que estem tota l'estona parlant d'emergència climàtica, però a veure, espereu, que estic comprovant que s'ha carregat tot, que és una presentació molt llarga, no us assusteu, però és molt llarga. A veure... Vale, s'ha carregat correctament. Sí o no? Sí, vinga. N'hi ha algun canvi que he fet d'última hora que es veu que no sé per què no l'ha agafat, el PowerPoint, però ja sabeu com és la informàtica. Bueno, jo el llibre el començava amb... veig una... Vale, molt bé, vale. I que veig ahir un ratolí, veig la maneta del ratolí i m'estava assustant de que algú havia pres control de l'ordinador. Bueno, jo el primer llibre començava parlant de Teofrast i de com la noció del canvi climàtic era una noció que havia estat, diríem, bueno, pues, present en el coneixement científic del món natural des de fa molt de temps. Evidentment, no del canvi climàtic actual. Estem parlant de la concepció de que els éssers humans poden modificar la natura que tenen al seu voltant. No? En aquest cas particular, Teofrast, que va viure fa més de 2.000 anys, el que detectava és que secant un terreny després n'hi havia més gelades. No? Pues, bueno, tot això no va haver una continuïtat en aquest tipus d'observacions fins al segle XIX, en el qual la fotografia aquesta és de Luis Agassiz, una de les persones, dels filòsofs naturals, dels geòlegs també primerencs, que es va preguntar què feien paisatges de glaceres a llocs on no n'hi havia glaceres. Ahí podeu veure molt bé, no? Aquest qüestionament entronca molt amb tot el que va passar al segle XIX, de que el món es va tornar dinàmic, és a dir, ja no estem en un món estàtic on la biologia i la geologia són, en fi, són estàtues, no? I no es mouen i les va crear Déu en un moment determinat, sinó que les espècies evolucionen i els paisatges també. I aquests paisatges també evolucionen per que l'atmosfera va canviant de composició, que és una cosa que es comença a intuir. La primera pregunta se la fa Joseph Fourier, el 1824, però després, a poc, va haver més científics que van preguntant o que van investigant aquestes qüestions. En aquesta diapositiva, el que veureu és a John Tyndall, dalt a l'esquerra, Svante Arrhenius, que el teniu, i un forat negre. Aquest forat negre, potser algú li sona, ahí hauria d'estar la fotografia o el dibuix, el gravat, el retrat de Eunice Foote, que era una científica i feminista, i que va fer els experiments per a provar que n'hi havia gasos amb efecte d'hivernacle
en 1856, 3 anys abans que es fera John Tyndall. Avui hi ha un centre de recerca a Regne Unit molt potent que es diu John Tyndall, que és de canvi climàtic, i Eunice Foot va començar a conèixer-se a partir de 2016 i d'una conversa de Twitter, perquè havia estat, diríem, soterrada en l'oblit. Des de que ho vaig descobrir no perc, evidentment, l'ocasió de remarcar-ho i també de plantejar quantes dones més n'hi haurà en la història de la ciència en un lloc secundari quan els correspondria un lloc primari. No? Crec que cal anar rescatant-ho i cal anar fent. En el cas particular de Eunice Foot, pues, és molt xulo veure tot el moviment que s'ha fet, sobretot en internet, no? De tractar de rescatar al màxim possible els seus experiments i el seu llegat. Baix teniu els Vantarrenius, que són uns 50 anys després, 40 anys després, perdó, de l'experiment de Eunice Foot, en 1896, és quan fa aquell famós càlcul, que segur que vos sonarà, de què passaria si doblem la quantitat de diòxid de carboni a l'atmosfera. Què passaria? Pues que la temperatura pujaria molt. No? I Arrhenius és una d'aquelles fites clau quan la gent diu, escolta, és que això del canvi climàtic ho sabem des de fa molt, no? Perquè és de veres que des de fa més de 120 anys tenim aquests càlculs fets. Després tenia errors metodològics, però els càlculs estan fets. No? I fins i tot des de fa 100 anys, també, este llibre és de 1922, des de fa més de 100 anys, tenim també aquella concepció de que els éssers humans som un agent geològic. És a dir, que tenim aquesta capacitat de modificar la natura de la mateixa forma que la tenen els agents naturals tradicionals, diríem, els volcans o els vents o les marees. No? Crec que és molt important perquè, com veieu, estem passant d'un món estàtic a un món que canvia, que pot canviar, que el clima no és sempre el mateix i que, a més, nosaltres podem començar a tindre una part, no? I fins i tot n'hi ha aquests càlculs matemàtics fets. La ciència no funciona únicament dient, bueno, això podria ser que necessitem confirmacions experimentals. En aquest cas, la primera confirmació experimental, diríem, amb una certa rigorositat i amb una línia temporal lo suficientment consistent, és la que va proporcionar Guy Stewart Calendar, que era un enginyer, però aficionat a la meteorologia, i que ahí vaig tenir la gràfica, en la qual pues, sí que es veia una tendència de pujar de temperatures des d'aproximadament, com podeu veure, principis del segle XX. No? Com veureu també, l'inici de les medicions, de les mesures, és de 1880. La major part de mesures de temperatures arreu del món comença sobre aquesta època. N'hi ha alguns molt primerencs, 1850, però fonamentalment les temperatures diríem que es tenen amb molta confiança des de a partir de 1880. Clar, ahir ja tenim més de 50 anys de temperatures, es pot traçar aquesta línia, o dalt, per exemple, també teniu un altre retall, que no sé si llegir-ho bé, però us ho dic simplement, que és que la manta creixent de diòxid de carboni puja la temperatura de la Terra. Això és de l'any 53. O sigui, estem parlant de fa 70 anys. I en aquell moment ni tan sols gasten el air rise, no? Podria pujar, no, és que puja. És a dir, ho afirmen. Clar, ahir el que estem veient és que en els anys 40-50 n'hi ha una certesa molt, diríem, molt clara sobre els assumptes. Evidentment, no tot el món ho comparteix. En la ciència ja ho sabeu que n'hi ha moltes opinions distintes, però que no és una opinió ni minoritària, ni estranya, ni està en un manuscrit d'una persona que s'ha recuperat i no es va publicar mai. I fins i tot, com podeu veure en aquesta fotografia, que jo habituo a posar molt, això és d'una revista de 1950, que estic jo amb els segles avui, de 1950, de fa 70 anys. Una revista tipus El País Semanal, d'aquelles que podries trobar en un dentista. Estem parlant de que ja s'està dient que aquests xiquets molt probablement viuran en un món més càlid. Aquests xiquets que avui tenen 70 i pico, 80 anys, és a dir, podrien ser presidents dels Estats Units en aquests moments, sí que han experimentat aquest escalfament, com de fet, en fi, se veu aquesta
Aquesta és la gràfica de la NASA. És de veres que té molts pocs colorets, però és molt clara, no? En com ha pujat la temperatura. Es veu molt clarament, es veu també molt bé com s'experimenta aquest escalfament cap als anys, d'entre els anys 20 i els 40, que és el que va mesurar Stewart Calendar. Després es veu una miqueta de paró, que si després algú té curiositat parlem d'aquest paró. I després es veu com ha començat una altra vegada aquella pujada de temperatures, que és la que estem vivint ara. A més, la ciència no és ni tan sols una qüestió, com sabeu, de fer unes prediccions i que se complisquen, perquè ni relació és causalitat, ni fer una predicció sense més te valida la teoria perquè succeeix que una cosa si no està ben fonamentada. Però en el cas del canvi climàtic és que, a més, coneixem tots els mecanismes, tots, de com està pujant la temperatura. Així tenim el motiu per el qual està pujant la temperatura del nostre planeta, que és que estem emetent una quantitat desmesurada de gasos d'efecte hivernacle. En aquest, fixeu-vos que és 2016, que són 50 gigatones d'equivalent de CO2, i la major part és d'energia. La immensa major part és d'energia. Quan dic energia no penseu en electricitat, perquè energia és tot. Energia és la gasolina per al transport, l'energia de la indústria, l'energia per a construir les cases, per a fabricar els nostres ordinadors, és a dir, però la immensa major part és d'energia. Estem consumint, estem menjant-nos tota l'energia del món, energia fòssil, i això el que està provocant és aquesta expulsió a l'atmosfera dels gasos d'efecte hivernacle. Clar, aquest ús de l'energia no és igual. Vull dir, no estem parlant de que tots els països estiguen emetent el mateix. De fet, si vos fixeu, fins a 1950, bàsicament en el món emetia Europa i Estats Units. I s'ha acabat, no emetia ningú més, no? Ara veieu com en esta corba, en esta gràfica, primer aprecieu la barbaritat que suposa passar d'emetre unes 5 gigatonelades pràcticament en 1950 a emetre més de 35, i això és només de combustibles fòssils i de producció de cement, en 50, 60, 70 anys. És a dir, el creixement és exponencial, i el que es veu molt clarament, crec jo, en aquesta gràfica és com és un creixement que no pot tindre continuïtat, perquè estem en un planeta finit i n'hi ha un número finit de quilograms de combustibles fòssils. No voldria deixar de relacionar-ho, perquè potser n'hi ha aquesta tentació de relacionar aquesta gràfica amb el creixement poblacional, i és una pregunta que habitua molt a eixir en les xerrades. Suposa que a molts de vosaltres vos sonarà la portada d'aquest llibre i gràfiques com la que teniu a la dreta. En 1960-70 es va parlar molt de la bomba de població, és a dir, de com realment el major vector, el major impulsor de la degradació ambiental era l'augment de població en el món. Això no és així, ara veurem per què, però sí que ha quedat molt en l'imaginari. És a dir, que la gent diu que som molta gent i per tant estem emetent molt. I a més, n'hi ha un documental de fa poc, es deia 10.000 milions, de 10 billion, es deia, que incideix molt en aquesta qüestió. Clar, a veure, ahí no hi ha un problema. És el que veureu així. Que el 1% més ric de la humanitat emet molt més, però molt més, quasi el doble, que el 50% més pobre. I el 10% més ric de la humanitat emet més que el 90% més pobre. I llavors dic jo que encara que ens pensem que no som rics ni res, n'hi ha molta gent que estem en alguns llindars que potser no ens pensaríem, que igual estem en el 15%, en el 10%. El 1% és de veres que és de molt rica, però no pensem que quan diem els que més tenen són els que més contaminen, estem sempre pensant en gent en iots, en jets privats, en illes privades que consumeixen moltíssim, en cotxes de luxe. Estem pensant en una gran proporció de la població d'Estats Units, Europa, Austràlia, Regne Unit,
està consumint moltíssim i sobretot percentualment molt més, no? Amb la qual no és una qüestió de si n'hi ha molta gent o poca gent, és una qüestió de quants recursos es consumeixen i quanta gent n'hi ha consumint de forma insostenible. La gràfica és d'un informe molt recent d'Intermón Oxfam que apunta bàsicament en la línia del que ha anat dient els últims anys. El 2015 l'economista Piketty va treure també un informe, un article sobre aquesta qüestió, que els més rics contaminen més. Per què? Perquè s'havia estat culpabilitzant molt a la gent més pobra. I a la gent més pobra que viu en països subdesenvolupats, amb molta població, que creixen molt, i clar, n'hi ha que trencar aquesta dicotomia, no? Es veu molt bé com percentualment és de veres que el que podríem dir que és classe mitja potser ha augmentat més que els molt rics, però en valors absoluts, que és el que ens interessa, no? Els parts per milió són valors absoluts. Els superrics són els que més han augmentat les seues emissions. Clar, vos fico dos exemples molt ràpids perquè no ens dona temps a parlar més del tema. Un costum que tenim així en el primer món, volar. Jo no, particularment, vole molt poc, però n'hi ha molta gent que agafa un avió, vamos, li resulta una cosa molt normal, per a mi és un esdeveniment raríssim, no passa res si voleu molt, però jo me costa creure, però és aixina, que n'hi hagi dos amigues de Newcastle i de Birmingham que es vegen a Màlaga per a fer un cafè. Per què? Perquè no és que se'n vagin de viatge, és que es vegen a Màlaga per a prendre un cafè perquè era més barat l'avió que el tren entre les dues ciutats. Clar, ahí ho teniu, no? Els càlculs, bueno, és d'una revista, però els càlculs en el seu moment, m'ho van demanar, aproximadament 9-10 quilos de diòxid de carboni seria haguera sigut el tren. Anar i tornar en avió a Màlaga a les 2 són més de 2 tones. És a dir, estem en diversos ordres de magnitud per damunt. Això és una cosa que al primer món ens sembla molt habitual, agafar un avió per a qualsevol cosa, agafar un avió per a una reunió de 2 hores, agafar un avió per a un congrés en el qual hem de fer una ponència de 15 minuts i després ens anem perquè tenim una classe el dia següent. Cal començar a replantejar-se aquests hàbits, igual que un altre dels temes és que a major producte interior brut d'un país, és a dir, com més rics som, més carn mengem. En aquests moments, el 96% de la biomassa dels mamífers del planeta som o bé humans o bé animals que estem criant per a menjar-nos-els. És esfereïdor, però és així. Només el 4% dels mamífers, de la biomassa dels mamífers, són animals, diríem, lliures, animals salvatges. I en les aus passa un poc el mateix. El 70% de totes les aus del món són pollastres. Pollastres o titos o aus que ens acabarem menjant d'una forma o d'una altra. Només el 30% són salvatges. Aquesta acceleració, aquest consum excessiu de recursos, el que es veu és reflectida de forma molt clara en les gràfiques d'augment de diòxid de carboni, que podeu veure així. Aquestes són les del Mauna Loa, que són les primeres que es van començar a prendre als anys 50, que no ha deixat de pujar, però clar, si ampliem una mica el focus, el que veiem és que estem ahí. Estem a més de 400 parts per milió, quan en els últims 800.000 anys, i la cosa podria tirar encara més enrere, en els cicles que n'hi havia estàvem entre 180 parts per milió i 300 parts per milió en els punts màxims. Diríem que el que és la concentració que es considera com a preindustrial, abans que la començarem a modificar seriosament, són 280 parts per milió. Clar, estem en un punt, a banda, mireu com de ràpid puja aquesta gràfica, estem en un punt absolutament inaudit. I per això, i per molts altres motius, és parlar de l'antropocè, el Welcome to the Fabulous Anthropocene, com si fos Las Vegas, perquè de veres que estem entrant en una altra època. Estem entrant en una altra època i estem entrant per culpa nostra. És a dir, culpa no m'agrada molt tampoc, però per acció nostra. No són cicles naturals. Aquestes gràfiques les passaré molt ràpides. Aquesta és la del panell de l'IPCC, de lo que és el forçament radiatiu. Bàsicament el que fa és dir, bueno, a veure, totes les coses que fan que l'atmosfera es quede més o menys radiació, acumule més o menys radiació, les fiquem així.
i realment el que són esforçaments naturals apenes tenen cap mena de rellevància i el que es pot veure, sobretot fixeu-vos en les 3 barres roges de baix, el que es pot veure és que el forçament radiatiu, és a dir, quant de calor més se queda a l'atmosfera, ha anat pujant i molt des de meitat de segle, en relació a 1750, que era un període, tot i que un període això més gelat, aquella xicotetada de gel, però ha anat pujant molt. I, a banda, també coneixem que som nosaltres perquè només n'hi ha una forma d'explicar-ho. Això és una web de Bloomberg, o sigui que no són particularment ecologistes, però el que està molt bé, el visor, i el que al final tu vas jugant, no? Vinga, va, a veure si són els canvis orbitals, a veure si són els volcans, a veure si són... Al final, l'única forma d'explicar aquesta puja de temperatures és la nostra acció, són els gasos d'efecte hivernacle, i per si a algú li queda el run-run, sempre m'agrada ficar aquesta gràfica de la radiació solar, que es pot veure com no té res a veure amb l'escalfament que estem vivint. Abans sí que el forçament antropogènic no era tan fort, és a dir, no tenien tanta influència en el clima i en la radiació que es quedava, però a partir d'un determinat moment el Sol baixa l'activitat, però la temperatura continua pujant. El Sol no està determinant l'activitat. Clar, tot això, a més, tinguem en compte que n'hi havia un moment quan es van començar a fer aquestes prediccions, això és un article de 1981 de James Hansen, no es podia inferir aquesta puja de temperatures en base a les observacions, però per això està la ciència. Ostres, algú està ratllant ahí en el... No li ha agradat a algú la cosa esta de l'article del Han. Suposo que ho veureu vosaltres també, unes ratlles blaves, perquè m'ha sobtat, però bueno, no passa res. Coses de la informàtica. Llavors, l'article al final deia, nosaltres pensem que passarà això, encara que en aquest moment les observacions no van en aquesta línia. Clar, quan superposem les temperatures reals de fins a 2018 amb aquestes prediccions, el que veiem és efectivament que s'ajustaven i que tenien raó. No? Clar, penseu que també és molt difícil pensar com podem canviar tant el clima vinguent d'on veníem, que és d'un període de molta estabilitat. Això són els últims 12.000 anys, en la part més gran, i en la part més xicoteta de baix, estan els últims 2.000 anys. Si vos fixeu, n'hi ha variacions, per suposat, anuals, interanuals, però no n'hi ha ningun canvi brusc. Per això també parlem d'aquest canvi de l'Holocè, perquè això és l'Holocè, a l'Antropocè, perquè es veu molt bé com al final estem canviant molt bruscament aquestes condicions i una cosa que és molt important, estem canviant-les de forma sincrònica. És a dir, el canvi climàtic està succeint a tot el món. No és un canvi que estigui passant en Estats Units, o en Austràlia, o en Àsia, sinó que està passant a tot el món i ahí podeu veure també com només es pot explicar aquest canvi de temperatures amb els forçaments naturals i antropogènics. Que estigui passant a tot el món tampoc vol dir que estigui passant de la mateixa forma en tots els puestos. És a dir, tenim llocs, com podeu veure ahir, on la temperatura fins i tot ha baixat un poquet. Però, clar, la mitja global és que ha pujat i molt, i en alguns llocs, com l'Àrtic, ha pujat moltíssim. Per això, quan parlem del canvi climàtic i dels 2 graus, que pujarà, etc., molta gent diu, 2 graus no és tant. Per a començar, 2 graus és molt. 2 graus de mitja de temperatura. Però és que, a més, en el Mediterrani i en altres zones és que no pujarà 2 graus, pujarà més de 2 graus, perquè aquest canvi climàtic no és sincrònic, es produeix a la vegada, però no és exactament igual en tot el món. I, a més, una cosa que a nivell científic és molt important, estem aprenent a entendre com serà aquest futur. Això és un poc el que calculava, si us en recordeu, quan he començat a parlar d'Arrhenius, què passaria si doblàrem el nivell de diòxid de carboni que en l'atmosfera, i això es coneix com a sensitivitat climàtica, i s'està ajustant. Abans es pensava que era d'1,5 grau a 4,5 graus de pujada, ara estem entre 2,6 i 3,9, és a dir, estem ajustant i estem cada vegada coneixent millor què passarà, i una cosa molt important és que tenim
tenim molta claredat amb que els models són bons. És a dir, els models climàtics han anat encertant des de que es varen fer i des dels primers models climàtics dels anys 70 han anat encertant les temperatures, en la qual hem de ser molt, molt cautelosos a l'hora de dir clarament la temperatura pujarà 2,2 graus en no sé quin any, però com fa poc es deia en el Congrés dels Estats Units, els científics d'Exxon en 1980 van predir amb exactitud, pavorosa, el nivell de concentració de diòxid de carboni que tindríem en 2020. És a dir, que sí que anem coneguent molt bé com funciona l'atmosfera, anem coneguent molt bé el que li estem fent i per això hauríem de tindre molt clar que hem d'actuar i hem d'actuar ja. Perquè aquesta gràfica que va eixir després de l'acord de París, per això veieu ahí lo de Paris Range, el rang de París, el límit de París, aquests famosos 2 graus, perdó, aquests famosos 2 graus, el que veieu ahí és que comencen a passar una sèrie de canvis, comencen a succeir-se en el nostre planeta a partir d'aquest rang o fins i tot una mica abans. És a dir, el desgel de Groenlàndia, el desgel alpines, l'Àrtic sense gel o fins i tot l'assecament de l'Amazones. No caldrà ni desforestar-lo, simplement s'assecarà a soles. No? Evidentment, tot això és molt exagerat, però són coses que sí que poden passar a partir de 2, 2,5, 3, 4 graus i sobretot són llindars del nostre planeta. És a dir, són moments a partir dels quals nosaltres ja no podem fer res. No tenim una nevera on ficar a Groenlàndia, no tenim una ruixadora per a tot regar l'Amazones si acabem secant-lo. No? I el que podeu veure baix és una altra vegada aquesta tremenda estabilitat que hem tingut en el que es coneix com a l'Holocè, és a dir, l'última època geològica, i com, està a escala, vull dir, com podem arribar a una pujada vertical absolutament inaudita en la història geològica del nostre planeta. Clar, jo us estic parlant des de fa 2 segles, des de fa un segle, fa 50 anys, que això estava molt clar, etc. Però fins i tot fa molt poc de temps, el Hansen, no? El que feia l'article que us he ensenyat, això és una compareixença al Senat dels Estats Units en el 88, l'IPCC es crea a finals també dels 80, està l'informe Brundtland en l'any 97, se parla de desenvolupament sostenible, no? Penseu que ara estem amb els objectius de desenvolupament sostenible, però realment quan s'acunya el terme i se li dona significat és a finals dels 80, fa més de 30 anys. Clar, amb tot això, una de les imatges més recurrents quan pensem en canvi climàtic és esta, no? És a dir, polítics discutint de canvi climàtic ofegant-se. Això és una escultura d'Isaac Cordal en Berlín, molt xicoteta, per cert, que és la imatge que jo crec que tenim perquè al final ens fem la pregunta, no? Ens fem la pregunta de, bueno, per què estem tardant tant? És a dir, que per què estem en aquests moments encara paralitzats? Per què no estem prenent accions decidides? I així també ve l'altra part, la part difícil. La part científica no és que sigui fàcil, però hem anat acumulant molts coneixements, tenim molta certesa sobre els futurs climàtics, però la part de la nostra inacció no és tan fàcil d'investigar, no és tan fàcil d'entendre. I sobretot perquè entren moltes coses en joc, entren des de la pura comunicació científica fins a l'acció política, fins a psicologia, sociologia, periodisme, és a dir, és un compendi de moltes coses, però comença amb això. És el nostre cervell. Què passa? No és que les petrolieres no tinguen importància, i després ja ho xerrarem si voleu, però el nostre cervell és un dels grans causants de la nostra inacció climàtica. És un cervell que va evolucionar molt bé, en el moment, fa 200.000 anys, en un ambient que no té res que veure avui en dia. És un cervell per al qual, si tu li estàs parlant de que el mar puja 1 metre en 50 anys i que això se menjarà 10 metres de platja, no li importa massa. Al nostre cervell li importa veure's davant d'un lleó o d'un tigre i pegar a fugir, o com aconseguir menjar, o com expandir territori, però no li importa particularment que el mar o que la temperatura d'ací 60 siga esta o aquella, no? És a dir, tot el que veu com a algo llunyà
i això ho sabeu molt bé les persones, que espero que sigueu poques, però bueno, que tampoc passa res, que fumeu, no? Bueno, jo fume, però ja ho deixaré demà, no? La gent que ens sobren alguns quilos. Bueno, sí, jo sé que és roïn, però ja ho faré demà. És com que tot el que hem de fer demà o després demà ho anem retrasant, i més encara quan veiem que els perills doncs, bueno, són a molt llarg termini. Bueno, ja ho farem, no? També és un servei molt còmode, és un servei que li agrada molt passar-s'ho bé. Deixeu-me que frivolitzi una mica, no?, aquesta qüestió, però és de veres que és un servei i vosaltres ho sabreu que quan ens bombardegen amb notícies dolentes, doncs volem desconnectar, és el que volem. Ara ho hem vist amb el coronavirus i per suposat ho veiem en moltes altres qüestions, no? Que quan arribem a casa n'hi ha dies que només ens dona per a ficar-nos la cosa més divertida o intrascendent de Netflix i ja està. Hi ha un concepte que a mi m'agrada molt, que és el concepte de les finites preocupacions, que així es reflecteix molt bé, que és que en el canvi climàtic, com estem abocant tota l'estona imatges molt preocupants, al remat el nostre cervell desconnecta, perquè aquesta piscina rebossa, perquè ja no pot preocupar-se de més coses. I això és molt important. Després també hem entès mal el canvi climàtic. Aquest article de la revista Mètode, justament, el que ens parla és de que n'hi ha molta gent, fins a 8 persones de cada 10, que pensen que el forat d'ozó és el causant del canvi climàtic. En les darreres experiències i formularis que hem passat a alumnes d'ambientals, el màster de secundària o de biologia, hem trobat exactament el mateix percentatge que en la població en general, 70, 72, 73%. El qual és molt preocupant, per una banda, perquè significa que la formació acadèmica no està influint en aquesta concepció errònia sobre el canvi climàtic, però a la vegada també és preocupant perquè mostra com de resilient és aquesta concepció, quina presència té encara el forat de la capa d'ozó, que jo me'n recordo molt, no?, quan era xicotet, de tota la brasa que ens pegaven amb raó, i sobretot ens mostra que hem de continuar insistint en les bases del canvi climàtic. No podem donar per suposat el canvi climàtic. Per què? Perquè si estem pensant que el causa la capa d'ozó i llegim en el periòdic que la capa d'ozó està guarint-se, està tancant-se, està millorant, pensarem que el canvi climàtic ja ho hem solucionat, no? I no és així. Entonces, necessitem millor informació, necessitem formar-nos més també com a docents. Aquest és un article que igual pot ser vos sona, de 2016, de Science, un article molt comentat, i parlava d'aquesta confusió en els professors que havien d'explicar el canvi climàtic als Estats Units, que és de veres que té les seves històries, no?, als Estats Units amb l'educació, però és molt interessant perquè al remat el que... Ai, ¿no se ve el artículo? Sí, Ahora se sí. ve. Vale. Sí, ahora sí que se ve, perdona. Debe ser mi ordenador. Vale, ok, gracias, disculpad. Igual lo he pasado muy rápido, que es que he mirado antes la hora y digo, uy, que tengo que acelerar. Entonces, a veure, aquí lo important, jo vos he dit abans que no ficava lletres en les diapositives, he mentit perquè n'hi havia una, que és esta. Bàsicament el que diuen és que només 3 de cada 4 parlen de canvi climàtic, però només una hora o dos, no? Només un poquet, més de la meitat, estan dient les coses com són, és a dir, que els éssers humans som els causants del canvi climàtic mitjançant la crema de combustibles fòssils. Un 30% li diuen directament als estudiants que els éssers humans tenim una part de culpa, però no tota, no? I un 10% directament diu que això és mentira. És a dir, estem donant missatges molt equivocats i fins i tot aquells profes que els estan donant bé estan dedicant-li només 1 o 2 hores. Això és molt greu. Això també passa per aquesta desinformació que es produeix per culpa, ara sí, també de les petrolieres, dels think tanks i dels centres de recerca falsos que n'hi ha als Estats Units. Quan dic falsos vull dir que no es fa ninguna recerca, són centres molt aparents, amb molts diners, que el que es dediquen és a formar comunicadors o a fer materials com este que teniu ací, que és un material finançat per l'Institut Headland, que és que està dedicat al treball arran dels petroliers, els germans Koch, que probablement vos sonen i es va morir un fa poc,
tenen aquest institut, produeix una sèrie de materials i aquests materials, el qual és més perillós, s'envien als docents, s'envien arreu dels Estats Units. Per què? Perquè és una via d'entrada molt ràpida als estudiants, també en un país en el qual hi ha molta educació que és molt precària, en el qual van sembrant aquest dubte. Un dubte que jo crec que es pot veure molt bé la importància del consens en canvi climàtic si pensem en l'exemple de l'oli de palma. Suposo que us en recordareu del tema de l'oli de palma. Va passar que hi ha un article fa 3 anys dient que l'oli de palma tenia un component, l'àcid palmític, que era precursor o que ajudava a 7 tipus de càncer, a la metàstasi de 7 tipus de càncer. Això va desatar les alertes arreu de la comunitat científica i arreu dels consumidors, i en 2 o 3 setmanes teníem tertúlies sobre l'oli de palma, teníem a grans superfícies i supermercats dient que anaven a estudiar com llevar l'oli de palma, i 2 anys després tenim moltíssims, però moltíssims productes que no s'anuncien dient que són més saborosos o que són més light o que són molt bons o que tenen no sé quina cosa. No, s'anuncien dient el que no tenen. Què no tenen? Oli de palma. És a dir, per què? Perquè n'hi hagué tal consens científic i la gent no va veure a ningú defensant l'oli de palma. La Unió Europea ha fet un lobby de l'oli de palma, però se refereix sobretot al tema de la deforestació i al tema de com es cultiva. Però a nivell sanitari no n'hi ha ningú que diguera que era bo. Què passa? Que el consumidor, quan veu que tots els científics estan d'acord, diu, jo no vull que això. Amb el canvi climàtic passa un poc el mateix i per això és tan important percebre el consens. I el consens és major al 99%, és a dir, virtualment tots els que treballen en el clima estan d'acord en que és real, està passant i els causants som els humans. Per què? Perquè la gent no demandarà acció fins que no percebisca aquest consens. Perquè si no, passarà el que passa, per exemple, segur que vos sona, amb la copeta de vi a l'hora de sopar. Que t'apareix un estudi que és superbona, un altre que és superroïn, un altre que tot en alcohol és roïn, un altre que els francesos viuen més perquè tenen la copeta de vi quan no sé menys. I la gent, més enllà que vosaltres i jo probablement sapiguem quines són les errades metodològiques o els interessos que hi ha darrere dels estudis, la gent el que percep, i si pregunteu podreu veure, és que no està clar si la copa de vi és bona o no, per exemple. Pues en això, la gent el que percep, i n'hi ha un estudi del Real Instituto del Cano que ho diu així, menys de la meitat dels espanyols perceben que n'hi ha consens sobre el canvi climàtic. Amb la qual cosa, una de les tasques fonamentals de la divulgació climàtica és transmetre aquest consens. A banda, el periodisme també, podríem parlar molt, però s'ha de fer mirar, però també una de les coses que s'ha de fer mirar ja no és només la qualitat de la informació, sinó també la quantitat, perquè fixeu-vos així com tenim pics entre 2006 i 2009, bàsicament entre el documental del Gore, l'informe extern, el quart informe de l'IPCC i la cimera de Copenhague, i després n'hi ha un desinterès absolut per al canvi climàtic, baixa molt, i només n'hi ha pics que són pics que es produeixen durant la diplomàcia internacional, l'últim d'ells en Madrid. Necessitem parlar més de canvi climàtic en el dia a dia, diríem, sense que faci falta que hi hagi una cimera de canvi climàtic. Molt ràpidament vos passa mapes de canvi climàtic dels Estats Units, que són millors recerca es fa en aquest sentit. 72% pensen que és de veres i està passant. Podeu veure les diferències, les costes, i sobretot la costa est, costa oest, ho tenem més clar, i n'hi ha alguns estats com Hawaii i Alaska que per motius evidents pensen també que el canvi climàtic és una realitat. Bé, el que us estava comentant del tema del consens, quanta gent pensa que els científics ho tenen clar? El 55%. Compte que fa uns anys era el 41%, però continua havent molta gent, quasi un 20% de gent que es pensa que ells ho tenen molt clar, però els científics no. I això és una cosa que s'ha de canviar. S'ha de canviar en el sentit que ja hem vist que és un dels majors predictors. Això són estudis, per exemple, de Stefan Lewandowski, un psicòleg, que ara crec que està, no sé si està en Bristol, ara mateixa. Necessitem comunicar i ser consens. Després, el canvi climàtic és de veres, 72%, però només un 57%
pensa que els éssers humans som els que causem el canvi climàtic. No? Així ja comença a estar la cosa una miqueta més indefinida. També continueu veient el patró, no? que es veu... Hasta la Tatiana. El patró que es veu molt clarament en el tema de les costes, i aquesta és molt, molt interessant per a parlar d'acció climàtica, que és percentatge que pensa que el canvi climàtic, diríem, afectarà a les futures generacions, les farà mal, no? Els impactarà de ple. 71%. Molta gent ho pensa. I ara mireu. Percentatge d'adults que pensa que el climàtic els afectarà personalment. 43%. Tenim un problema, que és per lo que vos deia jo també abans del servei, en que sí, això afectarà, no? a les futures generacions, als que venen darrere. A nosaltres no. Però, clar, és que si estem parlant de que l'any 87, quan es parla del desenvolupament sostenible, ja s'està parlant de les futures generacions. Si és que la gent que ha nascut en l'any 90, que pot estar contestant això, ja és una generació futura. No podem estar pensant tota l'estona que això sí, això en el futur. No, el futur no. Per últim, una gràfica una miqueta més esperançadora, que és percentatge d'adults que pensa que s'hauria de parlar de canvi climàtic i se'ls hauria d'ensenyar en classe. 78%. És dir, n'hi ha que parlar d'això i, a més, afortunadament, hi ha una demanda per a que es parle i per a que s'ensenye. Si és el 78% en Estats Units, calculo jo que així serà prou més. No? I ja passem al per què hem d'actuar o com hem d'actuar. Aquest era el lema, si vos en recordeu, de la Cimera de Madrid, que no fa ni un any, però sembla de fa 2 segles. No sé si vos passa el mateix a vosaltres, però a mi les coses de 2010 me pareix que siguin de l'any 2006. És una cosa d'aquelles... Estem a temps d'actuar, un poc el que deia Toya, no? a l'hora d'introduir-me. Estem a temps d'actuar, sempre estarem a temps d'actuar, avui i demà. No hem de pensar a 30 anys vista. Avui i demà hem d'actuar. Ara bé, el que no podem fer-nos és trampes al solitari. Per què? Aquesta gràfica és de 2016, però jo la continuo posant perquè em resulta molt interessant i crec que es veu molt bé, que parlava, després de l'acord de París, de com de ràpid havíem d'arribar al pic d'emissions i baixar. Es veu molt clarament com, si haguem fet el pic d'emissions en 2016, tot i que hem de baixar molt ràpid, tenim una miqueta més de temps perquè tenim aquest pressupost de carboni d'unes 600 gigatonelades per a anar repartint-lo durant més temps. En canvi, si el pic el tenim en 2020, tant de bo, ja baixem molt ràpid. Però és que si el pic el tenim en 2025 o 2030, que és aquella data màgica, no? que es fica com a fi o com a límit per actuar contra el canvi climàtic, la caiguda és quasi vertical. I el problema està en què hem d'actuar sense veure els pitjors efectes del canvi climàtic. Això és una gràfica de l'EMET, en la qual es veu molt bé, són els dies d'hores de calor. Es veu molt bé que en el pitjor escenari les zones de calor pugen molt, en els altres dos pugen prou, i n'hi ha diferència entre els dos, però n'hi ha molta diferència amb el pitjor escenari. Què passa? Que, com podeu veure ahir, el canvi fonamental es produeix a partir de mitjà de segle, 2040-2050. És a dir, que hem d'actuar, i en particular en 2030, hem d'actuar molt abans de veure quines són les conseqüències. I això és molt difícil. Però hem d'actuar abans de veure les conseqüències. Però i si ja estem veient les conseqüències? Què passa? Que estem normalitzant també condicions anòmales. Passa que l'estiu a Espanya dura 5 vegades més que fa 4 dècades i ho hem normalitzat. Jo us acabo d'ensenyar la gràfica d'abans i he dit, ostres, sí, és de veres, ara que estem aixina, però després és quan se desmadra. No, és que ja s'ha desmadrat. I jo me'n recordo quan vaig dir aquesta notícia que jo em vaig sorprendre perquè vaig dir, no pot ser, com que 5 setmanes més. I que quan vaig fer un càlcul també d'una altra cosa, que era els dies de més de 32 graus que n'hi havia a València, des de quan jo vaig néixer fins ara, n'hi ha el doble. Quan jo vaig néixer n'hi havia uns 30 dies per damunt de 32 graus, ara mateix n'hi ha més de 60. És a dir, això ja ha canviat. Hem d'actuar ja perquè ja estem veient les conseqüències. El problema està en que estem normalitzant, no?, aquestes conseqüències. I ahir ve aquesta última part, que és
Vale, però què fem? Un poc la idea, no? Sí, estem normalitzant les conseqüències, estem tal... Vale, què fem? La ciència està molt clara, n'hi ha inacció encara, se'ns està acabant el temps, però no sabem què fer. El primer és fer el que estem fent ara mateixa, parlar de canvi climàtic. Jo acabo de dir una estona, una entrevista, y digo, ¿no? ¿Qué podemos hacer para frenar el cambio climático? ¿No? Porque al final el llibre que acaba de treure ara es diu ¿y ahora yo qué hago? ¿No? Pues bueno, una pregunta molt recurrente es ¿qué hacemos? Parlar de canvi climàtic. Hem de trencar aquest silenci climàtic que tenim ara mateixa sobre el tema, que van començar a trencar una miqueta, es va començar a esberlar a finals del 18, principis del 19, amb tots els moviments estudiantils, etc., que ara mateixa està, en fi, ofegat per la crisi sanitària, com també té una certa justificació, però hem de començar a tornar a treure-lo. Si parlem de pensions, parlem del partit del València, parlem de començar a quedar la paella o parlem de qualsevol altra cosa, siguin temes banals o temes importants, hem de parlar de canvi climàtic. També podem parlar de canvi climàtic en un partit del València dient que, ostres, és que ara a l'octubre fa massa calor, els jugadors estan deshidratats, o en la paella, parlant també de les gambes o les clòtxines que els afecta molt el canvi climàtic, o hem de parlar també de les pensions. A mi particularment me preocupa molt més el canvi climàtic quan jo sigui major que les pensions, entre altres coses perquè no tinc molt clar que n'hi hagi pensions, però me preocupa més perquè afectarà tot el món i afectarà n'hi haurà un 1% que podrà salvar-se i podrà allunyar-se d'aquestes conseqüències, però la resta del món ho patirem i començar a parlar-ho com si fos algo que de veritat ens importa. No? Ho diu molt bé Katherine Hayhoe, una de les meves divulgadores científiques preferides, i ho recomano molt aquesta xerrada. La cosa més important que podem fer per a lluitar contra el canvi climàtic és parlar. No podem esperar que ningú adopte decisions rellevants sobre canvi climàtic si nosaltres no estem mostrant que ens importen. Si no eixim, a manifestar-nos. I sobretot també, si no entenem que lluitar contra el canvi climàtic no és fer-li un retuit a Greta Thunberg o dir que estem amb ella i que és molt guai i tot això, que podem estar amb ella i dir que és molt guai. No podem externalitzar i subcontratar la nostra acció climàtica a una líder juvenil. El que hem de fer és d'implicar-nos nosaltres tots els dies. També perquè si vos sona aquella cosa de la granota, no? Coguent-se en l'aigua. Suposo que vos sonarà aquella història de que tu fiques en una granota, vas escalfant l'aigua a poc i al final la granota s'acaba morint perquè no ha notat que s'anava escalfant. No? Se gastava un poc com a paral·lelisme, com a paràbola, per a parlar de la inacció humana front al canvi climàtic, com que ens estàvem coguent a poc i hem de ser capaços de veure-ho. Bueno, les granotes salten, és una llegenda urbana. Tu fiques una granota, comences a escalfar l'aigua i la granota arriba a un punt en què se'n va. No se queda ahí i s'acaba coent. No? I hem de ser capaços de, com les granotes, actuar també perquè som animals socials i funcionem també molt per imitació. Hem de donar les senyals als nostres, a la gent que ens envolta de que això ens importa i de que volem fer coses. Senyals que també poden ser en forma d'art. Podem consumir art climàtic, podem fer pintades, en aquells llocs on es puguen fer pintades. No, tampoc estic incitant així al vandalisme arreu. Però es poden fer escultures, es poden fer performances, es pot escoltar, es pot programar música climàtica, cinema climàtic. S'ha de començar a parlar d'això. Hem d'abandonar bé el marc individualista. Hem d'abandonar aquell marc de los gestos para salvar el mundo. No hay gestos para salvar el mundo. Para empezar, porque el mundo no se salva, el mundo está ahí, y después porque no se salva en base a gestos, ni a ser consumidores responsables. Hem d'entendre que nosaltres podem sempre sumar i que l'acció personal sempre suma, però només la col·lectiva transforma. En aquest sentit, recordeu-vos que en el confinament el dia que més va baixar les emissions de gasos d'efecte hivernacle va ser el 7 d'abril, que baixaren un 17%. Un 17% quedant-nos tots a casa. Clar, resulta evident que fa falta molta més acció perquè el sistema està emetent més del 80% del que emet de forma habitual. Ens quedem a casa i no gastem el cotxe i deixem de consumir moltes coses. Necessitem canvis col·lectius. Altra cosa és, i aquest és un gràfic que hem desenvolupat des de l'Observatori del Canvi Climàtic, altra cosa és que nosaltres parlem de decisions personals, però compte sempre lligant-les a marcs de decisió col·lectiva. És a dir,
a que si jo t'estic dient que deixis el cotxe per agafar la bicicleta o anar a peu o el transport públic, t'estic ficant transport públic, que estic facilitant que vagis en bicicleta, estic facilitant una sèrie de qüestions per a que tu pugues prendre aquesta decisió, no? O que si jo t'estic dient que deixes de menjar tanta carn i menges altres coses, jo també te dono informació sobre qüestions nutricionals, te fico a l'abast mercats de proximitat, etc. El que hem de fer és facilitar aquesta presa de decisions decisions individuals mitjançant marcs col·lectius, a banda de transformar aquests marcs. I en aquest panell en particular sí que m'agradaria comentar-vos breument una coseta. Ve d'una investigació d'un article científic de Mitigation Gap, que va eixir en 2017 i va revolucionar prou la comunicació i divulgació del canvi climàtic, perquè el que deia bàsicament és que les persones, les institucions, perdó, l'acadèmia i els educadors estàvem donant missatges menys transformadors amb el canvi climàtic. Estàvem parlant de reciclar, estàvem parlant de les bombetes LED i en canvi hauríem de parlar de canviar de dieta, de contractar energia renovable, de no volar tant, de deixar el cotxe. Aquest panell es fa en base a aquest article científic per a ser capaços d'alguna forma d'incorporar aquest coneixement, no? I vam eliminar, per exemple, el posar compra't un cotxe híbrid o compra't un cotxe elèctric, primer perquè tot el món no pot comprar-se'l i segon perquè este cotxe és un híbrid enxufable, val 120.000 euros, jo me perc ja en els cotxes d'aquest preu, i només fa 41 quilòmetres en elèctric. El límit per aconseguir etiqueta 0 i tindre descomptes fiscals és 40. Després consumeix el triple que un cotxe normal. No podem donar aquests missatges i les solucions al canvi climàtic basades en el consum seran sempre purament cosmètiques. Hem de desinvertir en combustibles fòssils, els fons de pensió, els bancs, les universitats, les ciutats, batallar per a poder lluitar també per als nostres drets. N'hi ha moltes batalles legals per al canvi climàtic contra empreses i contra governs, per exemple, el litigi que té ara mateix el govern d'Espanya. Hem d'impulsar les renovables amb canvis ja no només tecnològics, per suposar, la recerca és bàsica, però també normatius i, compte, sempre amb una visió territorial clara, perquè, com veieu així, no? Al final resulta que Madrid es xupla Galícia, no sé si ho veieu, però és molt clar, no? Madrid i Barcelona es xupla Tarragona, també les nuclears. Hem d'anar en compte perquè el que no podem fer és que l'interior del país siga o un abocador o un rebost o un lloc on plantar plaques solars sense més, no? I parlant un poc d'aquesta qüestió territorial, hem de ser capaços de restaurar ecosistemes, perquè també capturen molt de diòxid de carboni, i deixar-li espai a la natura. Allò que s'anomena rewilding, no? Que és un tema molt polèmic, però també molt xulo, us recomano molt, en particular aquest llibre d'Edward Wilson. I canviar el sistema alimentari. Aquesta notícia és d'aquesta setmana, la passada, realment, perdoneu, en la qual diu, bueno, vale, molt bé, encara que tinguem totes les energies renovables, si no canviem la forma de menjar, tenim un problema perquè sobrepassem el límit de 1,5 graus que marca París. Què fem? Per acabar, què fem? Temps, valors i imaginació. Primer, el temps. El temps per a ser capaços d'aplicar totes aquestes solucions. N'hi ha moltes solucions al canvi climàtic que se basen en més temps. Si estem demanant-li a la gent que vagi caminant o que vagi en bici o que o que compre, diríem, en bolses de tela a poc planificant com compres per a no tirar res de menjar, que és una de les causes també d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. Doncs compres amb llista, compres al dia, no fas una mega compra que després, ai, sí, mira, se m'ha fet mal això. Per què fem compres tan enormes? Perquè no tenim temps d'anar a comprar tots els dies. Per què comprem en plàstic? En el meu cas, no? Alguna vegada que ho he fet. Perquè no he tingut temps d'anar a comprar en les meves bolsetes i he arribat a casa a les 9:30 i he ramblat en el que n'hi havia en el supermercat i ja està, no? Necessitem temps per a desenvolupar-ho, necessitem temps també per a que no ens doni por expressar altres valors i ser capaços de decréixer en ús material de recursos i créixer en molts altres àmbits. I necessitem imaginar de forma distinta. Aquestes fotografies, n'hi ha 3 pel·lícules i una sèrie, mostren, jo crec, molt clarament el tipus de futur que moltes vegades ens imaginem. Ens resulta més fàcil imaginar-nos una colla de zombis recorrent el món
que no com canviar el sistema econòmic, no? Com transformar el capitalisme. Ens resulta més fàcil pensar en Escapar, ni una pel·lícula que és Elysium, que són els superrics visquent en una mena de nau espacial, no? I la Terra s'ha quedat, vamos, com un erial. Ens resulta molt més fàcil això que pensar com fer habitable la Terra per a tots. Necessitem aquesta utopia, no? de Tomàs Moro, aquesta utopia, ahí teniu també una comuna utòpica d'Indiana que es va arribar a construir a mitjà del segle XIX. El pensament de William Morris, que també parla molt i va escriure un llibre, no? de com seria l'any 2200 sense treballar, sense diners. No dic perquè això siga desitjable per si mateix i ja està. Ho dic en el sentit de que necessitem imaginar altres futurs, perquè si estem tota l'estona pensant que el futur és un lloc inhòspit, un lloc superhostil, el que anem a fer és refugiar-nos en el present, no lluitar per transformar el futur. No? I necessitem futurs siguin quins siguin. Ja s'he agafat algunes imatges arreu, per dir-ho així, de ciutats verdes, ciutats habitables. Hi ha una cosa que m'agrada molt, és que en totes n'hi ha verd. El futur, quan l'imaginem de forma amable i vivible, és verd. Me dona igual que siga més tecnològic en alguns sentits. El que no vull que és futurs de mega gratacels supertecnològics, túnels, en tal, en gent, en molt de gris. Hem de tindre espais per a viure, espais abans. Mireu que n'hi ha poc de cotxe en aquestes ciutats idíl·liques, per dir-ho així. I jo no les propose, són imatges que he agafat. El que proposa és que necessitem fer un exercici col·lectiu d'imaginació. Perquè, com va dir Carl Sagan, que hauria fet aquesta setmana 86 anys, si no recorde mal i calcule mal, aquesta és l'única casa que tenim. No tenim altra cosa. Tot el que pensem, tot el que ha passat, tot el que n'hi ha, el que ens recorda a qualsevol història, tot el que hem llegit i el que hem gaudit i el que pot passar, passarà en aquest puntet blau pàl·lid en mitjà de la immensitat. No? I crec que és molt important no pensar en utopies ni distopies d'anar-se'n a altres planetes. Aquesta és casa nostra, és la que tenim i necessitem actuar ara ja mateixa perquè continuï sent un puntet blau pàl·lid en l'univers, però a la vegada continua sent una casa habitable en la que ens agrada estar i sobretot que puguem compartir amb la resta d'una vida meravellosa i absolutament singular en l'univers, perquè no sabem si n'hi ha vida i estem pensant que si n'hi ha un microbi en Mart o en Venus era una troballa i és fantàstic, a mi m'encantaria. Però així tenim una versió de la Terra, una versió d'un planeta que sempre serà millor que la millor versió de Mart. Lluitem per ella i siguem capaços, sobretot, d'imaginar futurs millors, més justos, més humans, més verds i sostenibles en la millor accepció de la paraula sostenibilitat. Així que, com si estiguérem en presencial, vos fiquem la diapositiva de les gràcies. Lamento haver-me estès una miqueta més del que pensava, però bueno, jo me quedé per ací uns minuts més, ja que si algú vol fer algun comentari, alguna pregunta crítica, destructiva, cap mena de problema. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Andreu. Ha sido un placer. Creo que hemos aprendido muchísimo y sí, hacen falta imaginar otros futuros, ¿verdad? Y que esta es casa nuestra y tenemos que hacerla habitable para todas las personas. Yo creo que sí que sería interesante que podamos compartir alguna pregunta o algo que queráis preguntar, alguna cosita. En general, está todo el mundo súper agradecido, Andreu. Sí, no, magnífica. Te contesto a todos y a todas de golpe. Gracias a vosotros por aguantar una chapa telemática que siempre sé que es un poquito más duro y por eso quería haberlo hecho más corto, pero es que uno se emociona ahí con las cosas, vas poniendo y aparte había eliminado, esto os lo digo de verdad, había eliminado algunas diapositivas, pero he visto que no sé por qué se habían quedado cargadas en la aplicación y digo, bueno, pues no me las comento también. Sí, bueno, yo creo que es importante también darnos el tiempo, ¿no? Que siempre lo llevamos el tiempo muy acelerado. Haberlo dicho que es importante también, ¿no? Tener más tiempo y para que sea todo más sostenible. Y creo que merece la pena poder
pues eso, tomarnos el tiempo para aprender, para escuchar. Me ha parecido muy, muy interesante. No sé si alguien se anima a hacer alguna pregunta, algún comentario. Andreu, has comentat a l'inici que va haver una disminució d'emissions. Sí, has dicho que en los 40 hubo como un poco de parón. Yo también me he quedado con esa idea. Pero si a alguien le interesa, que lo pregunte después. Ahí lo que pasó de los 40, del año 40 más o menos, lo que se ve es una ligerísima bajada de temperaturas en algunas partes. Eso lo que se debe fundamentalmente es a dos procesos. El primero es los aerosoles. ¿Os acordaréis de estas grandes nieblas de Londres y todo esto, ¿no? Que mataban a mucha gente. Pues la niebla de Londres que mató a más de 4.000 personas es del año 52. Es decir, estábamos emitiendo tantísimas partículas a la atmósfera que eran capaces de hacer que rebotase mucha radiación. Aparte, el océano está absorbiendo mucho calor. Ahora lo que pasa es que el océano cada vez absorbe menos y por eso más calor se queda en la atmósfera. Entonces, en esa combinación de esos procesos, lo que pasó es que la temperatura bajó ligeramente porque estaba, digamos, no estaba tan dominada por nuestra aportación humana, pero sobre todo porque el océano aún absorbía, pero sobre todo por el tema de los aerosoles. Al principio, si os fijáis, lo que es el despegue económico y energético, etcétera, en la gráfica de emisiones se veía muy bien. Es a partir de los 50, cuando 50, 60, ¿no? Entonces, claro, hay una inercia, entonces tú empiezas a emites los aerosoles, digamos, te rebotan y el CO2 tiene que ir acumulándose para ir acumulando calor. Ahora bien, en el momento en el que hemos ganado esa especie de juego de la cuerda, ¿no? Vosotros veis que la temperatura se sube muchísimo y es un poco, yo lo comparo, tú vas echando agua en un vaso y el vaso está vacío, está medio lleno, está casi lleno y de pronto empiezas a echar las gotas del final y ya todo rebosa, ¿no? Es decir, has echado un poquito más, pero el sistema ha cambiado por completo y ya estás echando y mojando todo lo que rodea el vaso. Entonces, un poco se dio eso, fundamentalmente gente que lo explica, aunque es un tema muy interesante, hay mucha gente que lo explica con el tema de los aerosoles y de ahí os sonará posible aquello de que el mundo estaba encaminándose a una glaciación, porque realmente si os fijáis en los ciclos que os he puesto un poco de dióxido de carbono, de temperaturas antiguas, estábamos un poco en el pico y era predecible que fuéramos un poco hacia abajo ya. De hecho, en los últimos 12.000 años había habido un ligero enfriamiento, sobre todo los últimos 6.000 años un ligero enfriamiento. Pero lo del 40 al 70 fue pues, un pequeño espejismo en esa dinámica que, como habéis visto, es lamentablemente es imparable. Bueno, es imparable ahora. Sí. Tenemos algunas preguntas, Andreu. Acaban de poner alguna mensaje. Teníamos antes cogidas la palabra Antoni Merelles y Pilar Rueda. Antoni, por favor. Gràcies. Sí. M'escolta? Bona vesprada? Sí. Sí, t'escolta, molt bé. Agrair-te moltíssim en escoltar-te perquè ha sigut un verdader plaer. Mira, jo soc professor d'infermeria i estic en salut pública, no? Impartir salut pública. Facis un poc la idea. I avui m'he desdejunat, mentre estava desdejunant-me, que la capa d'ozó torna a engrandir... Ai, perdó, el forat d'ozó torna a engrandir-se, no? Altra vegada. I, bueno, pues, ja porta el dia bastant empenedit, no? Perquè des que explicàvem en els anys 90, no, en classe, que va ser tot una explosió, no? Donant la vara a l'alumnat, no? I transmetent-nos la preocupació dins de l'assignatura, doncs resulta que... Però bé, la pregunta és una pregunta un poc... Mira que l'altre dia em vaig quedar penjat en Xàtiva perquè no vaig poder tornar d'Ontinyent. Estava la cosa... Però la pregunta és què penses de la nova normalitat? És a dir, per què s'interpreta... Per què creus que s'interpreta? Bueno, creus no, ja ho has explicat bastant bé, però m'agradaria sentir la teva opinió, no? S'interpreta la nova normalitat
en tornar a ritmes pre-Covid, no? De què ens està servint tot el que està passant? Per què la reflexió no arriba molt més enllà de la nova normalitat és tornar a llevar-se la mascareta i continuar en la vida que portàvem, no? Què estàs percebent? Perquè jo ho trobo una anomalia, no sé, no hauria d'estar així, no? Ens hauria de fer reflexionar des d'altra manera. Què penses? Bueno, ahí jo espero, bueno, per a començar, espero que la qüestió de la capa d'ozó siga, o sea, no és que siga circumstancial, però és de veres que encara continuen havent compostos que la destrueixen i, de fet, hi ha una certa preocupació perquè sembla que en algun lloc, jo no he vist la notícia d'avui, però sembla que en algun lloc en Xina o per Àsia estan encara produint-los i en lo qual, pues, bueno, clar, continua degradant-se en alguns punts o en algunes èpoques particulars. Esperem que sigui una qüestió, diríem, sí, ahora, de hecho, ahora me apunta después lo de Jaime, que también tiene que ver con la capa de ozono y así no me lío. Sobre el tema de la normalitat, jo hi tinc un conflicte interior, perquè per una banda jo entenc perfectament a la gent que vol tornar a la normalitat. I soc molt honest, jo he tingut la sort de poder teletreballar, jo no soc funcionari, però soc empleat, soc personal laboral públic, en el qual en principi no he tingut massa patiment per el meu lloc de treball. Evidentment, he hagut de treballar en condicions un poc difícils i sempre estem subjectes, no? Que pues, si no n'hi ha diners, pues, lo del medi ambient és el primer que se'n va fora, però en principi jo no he patit, tinc una casa confortable i tinc possibilitat d'estar bé, no? Més enllà de les qüestions psicològiques que cadascú hem portat com hem pogut en el confinament. Clar, n'hi ha hagut molt no? Que no té aquesta sort i que necessita arrabiar, tornar a la normalitat, perquè el que interpretes que ara està mal, abans estava bé. I crec que hem d'anar molt de compte, perquè si d'una forma, no dic per tu ni per mi, però d'una forma paternalista, fins i tot, és dir, no, és que el d'abans no estava bé. N'hi ha que anar a una altra cosa, t'hi diuen, no, és que jo vull tornar a l'abans, és que tinc ganes de que n'hi hagi atascos. És que fins i tot jo, el primer dia que vaig agafar un taxi i n'hi havia un mig atasco, no te vaig dir que me vaig alegrar, però va ser com una mena un alivio, un poc de dir, hòstia, un poc de normalitat. I jo ho reconec. Després, evidentment, soc capaç de veure tot el que està mal en això, o fins i tot les previsions que n'hi ha de que la contaminació puja un 25% respecte a la que n'hi havia abans. O sigui, no és que puja un 25% del confinament, sinó a la que n'hi havia abans. Entonces, clar, crec que el que hauríem de ser capaços és d'intentar agafar les coses que a la gent sí que li van agradar i sí que estava còmoda d'aquest període tan estrany, contaminació acústica, contaminació atmosfèrica, tema de tindre temps, espai, el que s'està fent en algunes ciutats de furtar espai als cotxes per a ficar terrasses o bancs o zones de jocs, i anar introduint-ho i anar lligant-ho i sobretot demostrar-li a la gent que és possible arribar a aquestes coses positives sense un confinament, sense una pandèmia. I sobre la tornada, diríem, en el cas particular de la mobilitat, el problema està que són faves comptades, com diem en valencià. O fiques més transport públic o la gent agafarà el cotxe. És de veres que hi ha molta gent que té molta por a agafar transport públic. Jo vaig en transport públic habitualment. S'estan produint pocs contagis en transport públic, però sobretot, clar, si tu fiques més metros, més trens, més de tot, pues, la gent anirà menys a pelotonar. I serà el teletreball. Jo crec que és una de les coses que s'hauria de transformar en esta nova normalitat, és aquesta possibilitat de transformar el teletreball. I ara parlava en una entrevistadora que me diu, jo és que abans feia 700 quilòmetres a la setmana, ara en faig 100, perquè vaig un dia a treballar. Claro, és que jo no vull que torni a quan feia 700. Jo vull que es quede en lo de ara, però que no es quede perquè hi hagi una pandèmia, sinó que es quede perquè anem transitant cap a un altre model. Amb la qual jo ahí sí que te soc molt sincer. Jo crec que n'hi ha que anar molt de compte perquè la visió macro acadèmica de que la normalitat és el problema, que ho és, a nivell de contaminació atmosfèrica, a nivell de canvi climàtic, a nivell de consum de recursos, de moltes coses, en aquests moments és molt difícil de transmetre en la meva experiència quan m'he anat confrontant a la gent
amb la percepció que té gran part de la població en aquests moments, que és de voler tornar com siga a lo que n'hi havia abans, perquè estava millor que ara. No? I aquests canvis transformacionals a llarg termini no es veuen. El que necessita la immediatesa d'estar bé, de salvar el mes, de salvar el lloguer, de tornar a tindre un poquet d'alegria, de quedar amb la gent o de fer-se unes cerveses o d'anar a una discoteca. No sé quin punt és el millor per actuar. Si ara i modificar-ho ara, si quan estigui en definitiva nova normalitat, si deixar un temps de transició i d'antiga normalitat abans de definir la nova, sincerament, jo crec que encara estem tots pegant pals de sec, encara que compartisc amb tu, evidentment, la preocupació per tornar a un estat de les coses a un ritme insostenible. La següent. Sí, gracias. Tenemos varias, no sé si hay varias en el chat. Te preguntaban por la investigación esta que recogía lo que es la capa de carbono y el cambio climático, ¿no? Esas falsas percepciones que tenía la gente, si podías dar la referencia. Yo también quería pedirte, porque a nivel de docencia creo que puede ser interesante, has nombrado como una herramienta, blogging o no sé cómo era, en que cada usuario con el ratón, ¿no?, iba viendo cuál era la causa del cambio climático. O sea, una causa antropogénica o era de otro tipo, ¿no? Entonces, como que era muy interactivo y muy claro. Igual, si hoy no te da tiempo, a lo mejor pasarnos un documento cortito con estos links y los podemos apuntar a la conferencia. Lo digo porque a nivel, luego para en clase hacer actividades, hacer cosas prácticas para el alumnado, puede ser interesante tener eso, ese tipo de referencia. Luego, yo ahí iba a contestar un segundo a Juan, que había escrito justo después, Juan Bordera. Bueno, yo es que no soy optimista. Para empezar, aparte de que conozco a Turiel Richman y los sigo y los respeto mucho y aunque pueda discrepar en alguna cosa o en cómo comunicar alguna cosa, creo que tienen mucho fundamento y mucha razón en lo que argumentan habitualmente. Yo no soy nada optimista. Es que esto yo creo que hay que dejarlo claro. Yo pensaba que yo era optimista hace 4 años. Me explico, la gente decía, el optimista. Y después descubrí que no, que yo lo que tenía es esperanza. Un optimista es, tú vas al médico, no quieres que sea optimista y te diga, no, ese bulto no es nada. Es seguro que se te cura solo. No, tú lo que quieres es que tengas esperanza y decir, mira, esto es un problema, pero haciendo esto y esto, vamos a tratarlo y vamos a confiar en que se pueda, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, yo creo que hay que desterrar un poco el Mr. Wonderfulismo de nuestras vidas climáticas y la cosa esta de que si queremos, podemos y tal, y todos juntos, porque no es así, lo estamos viendo, es un problema enorme. Entonces yo no soy optimista en general y desde luego ahí sí que no soy nada optimista. Si el gobierno rescata aerolíneas y el sector automovilístico, que yo lo he puesto varias veces también en mis redes sociales, en particular lo de las aerolíneas me fascina y lo de los coches también. Y yo ahí lo que exijo es coherencia. Y el otro día justamente se rescataban Air Europa el día que aprobaban la estrategia de descarbonización. Entonces eso es lo que no tiene sentido. Sobre todo porque en comunicación y en cambio climático en particular, la coherencia es fundamental. Yo puedo aquí comentaros cosas que hago bien, hago mal, hago tal, pero una institución no solo tiene que dar ejemplo, tiene que ser coherente, porque entonces la gente que estáis concienciados no os creéis, o no nos creemos, las estrategias de descarbonización mientras se rescatan aerolíneas y empresas de coches, y la gente que no está concienciada, pues le da todo igual y nunca se va a acercar y tampoco se lo va a creer, porque va a decir, oye, pues están pagándole dinero a Air Europa, que al final nosotros podemos pensar en emisiones, pero a mucha gente lo que les suena es, le están pagando dinero a grandes empresas con jefes que ganan millonadas al año, ¿no? Que también es otra historia. Entonces yo ahí creo que no se tiene que ser optimista, que se tiene que ser exigente, que nos tenemos que enfadar también y mostrar nuestro enfado de forma respetuosa o como cada uno lo quiera expresar, pero tenemos que ser capaces de decir, oye, esto no nos parece bien y no te lo voy a comprar o no me lo vas a colar si le añades la estrategia esta de descarbonización. No me parece bien y punto, ¿no?
y tenemos que ser lo más exigentes posibles. El mejor regalo que le podemos hacer a las instituciones y a los gobiernos es la exigencia, aunque en un primer momento les fastidie, como alguna vez me ha llegado algún mensaje por privado de gente que un poco molesta y digo, bueno, pues lo siento, o sea, yo lo expreso de forma tal y no tengo por qué aplaudir ciertas cosas. Entonces yo ahí, pues bueno, no soy optimista, pero creo que sí que tenemos que ser exigentes y tener esperanza de que hay cosas que se pueden cambiar. El siguiente, lo de los trabajos y tal, eso lo preguntaba Jaime. Jaime, estamos escribiendo, una persona del observatorio y yo mismo, estamos escribiendo un artículo que previsiblemente se publicará en un volumen de artículos al respecto de educación ambiental en breve, el año que viene, etcétera. O cuando esté disponible os lo pasaré. En cualquier caso, después os puedo linkar algún estudio del CIS o de otros, digamos, centros que han visto claramente esta cuestión. Aparte de que el mejor artículo que conozco es el de Pablo Meira, el que os he puesto la captura, que estaba en Métode. Después está Amparo, que a ver, que no te he leído, Amparo, estoy leyéndote ahora. Sí, exacto. Exacto. Yo ahí os tengo que confesar una cosa. Hubo una vez, esto es como una especie de terapia climática, que me compré una chaqueta de montaña que estaba muy barata y encima estaba hecha de PVC reciclado y tal, o de PET reciclado. Era blanca para no usar tintes, una cosa de estas súper ecológica, súper guay. Claro, me llegó a casa, no me quedaba bien y la devolví. Entonces yo pensé, a ver, será muy ecológica, pero ha venido alguien a traérmela, estaba envuelta en plástico, lo tendrán que cambiar, el cartón, el tal, y me dio como un shock de decir, hostia, es que esto es insostenible, y yo lo hice con eso, y lo he hecho alguna vez con zapatos, porque calzar un 47-48 no es fácil, no encuentras zapatos por ahí, entonces alguna vez los tienes que comprar por internet y luego pues se devuelven algunos, pero claro, conozco gente, y no es por culpabilizar, al contrario, pero que se compra muchas cosas, se prueba unas cuantas y después las devuelve. Claro, cuando esto lo haces en una tienda con tiempo, es distinto, porque si tú tuvieras tiempo para pasarte una tarde de cosas, encuentras una cosa que te queda súper bien y te la quedas. También muchas veces cuando te compras varias cosas por internet, por la pereza de devolverlo, de tal, de no sé menos, hay mucha gente que dice, mira, me lo quedo y si me lo pongo 2 veces, me lo pongo 2 veces. Y ese consumo rápido, consumo en todos los sentidos, también el de viajes rápidos, etcétera, acaba siendo uno de los mayores, digamos, una de las mayores causas de nuestro impacto ambiental como consumidores, ¿no? Volkswagen que dices, tienes toda la razón, pero toda. Las energías, sí, Antoni enllaça una cosa de RTV que sí que vaig veure circular en algun puesto, no me'n recorde d'on, les renovables no solucionaran tot per si mateixes i a més tenen un cost brutal en la mineria, en el transport, en l'elaboració de les bateries, etc. Vull dir que no podem pensar que doncs mira, anem a plantar tot l'interior de renovables i ja està. No, això, com fabriquem aquests panels i aquests molins eòlics i després reciclar-los, que ara estan acabant el cicle els primers que es van instal·lar. És molt complicat, és molt complicat. En què la Gramsci m'agrada molt, Isabel, la cita que fas, perquè l'altre dia en la presentació que me va fer Esther López Barceló en el Botànic, en el Jardí Botànic, me va presentar, va citar esta frase de Gramsci, me va comparar, home, no amb Gramsci, però me va dir que jo representava en part això. No sé jo si li vaig pagar suficient després per a que agraït aquesta frase, però vaja, jo també me quedé. L'anàlisi jo soc molt pessimista, perquè soc pessimista de normal en la meva vida, vull dir que no és qüestió del canvi climàtic. Però crec que s'ha de ser esperançat, perquè és que si no tirem la toalla i què? Almenys els valencians tenim, ara com estem en horari ja que no és infantil, els valencians tenim la dita que quan la conté per ahí en diaris que escriuen en castellà d'Espanya els fa molta gràcia, lo de folleu, folleu que el món s'acaba. Allí diuen, para lo que me queda en el convento me cago dentro, que es una cosa mucho más austera, ¿no? Però jo crec que la esperança no l'han de perdre mai i no s'ho poden permetre.
perquè és que és massa valuosa la lluita com per a defallir. I n'hi ha hagut gent que ha lluitat per moltes coses molt més greus en moments determinats de la història i de la història recent també del nostre país, en condicions molt pitjors i amb moltes menys perspectives d'arribar a on estem ara. En la qual jo crec que el mínim que podem fer és no defallir, encara que costa molt, moltes vegades. Gràcies, gràcies, gràcies tal. I Carla, alça el de mà, no sé si una o dues vegades. Sí, Carla, per favor, digues. Sí. Bona nit per a tots. Moltes Hola, bona nit. gràcies, Andreu, per la teua intervenció, que ha sigut molt interessant. Jo soc contractada predoctoral ací a la Universitat de València i estic investigant en el que fa per el dret de la Unió Europea i el canvi climàtic. I sí que és de veres que ara mateix, clar, estem en una situació bé complexa, és difícil, però volia conèixer la teua opinió, sobretot pel que fa sobre el Pacte Verd Europeu. Què creus tu sobre les estratègies que està preparant la Comissió Europea, si les coneixes? Jo estic seguint-te per Twitter, tens tota la raó. Hem de conscienciar-nos i sí que és de veres que hem de finalitzar en aquest model de consum de crear, utilitzar i desitjar perquè sí, i ja està bé, ja està bé. Moltes gràcies, de veres. Bueno, gràcies a tu, Carla, i a tots els que esteu aprofitant ara per si després hi siuen massa. Gràcies per aguantar i per estar, per l'interès, per les preguntes. Jo crec que la Unió Europea és el millor que tenim en aquests moments, però crec que no ens hem de conformar. També és de veres que partim d'unes condicions, diríem, molt difícils, inclús a nivell de conjugar els interessos de la Unió Europea. N'hi ha països que no estan per la labor, com saps. Crec que la Unió Europea continua sent massa tecnooptimista, parla molt del desacoblament, és a dir, de que continua pujant el PIB mentre baixem la intensitat energètica, baixem l'ús de recursos. No? El que està fent la Unió Europea és deslocalitzar la producció de moltes coses que se produïen així, se produeixen en un altre lloc, en el qual les empreses són europees, els consumidors europeus puja el PIB, però les emissions baixen màgicament perquè se ho estan produint. No? Al final, Xina no emet tantíssim de CO2 per una qüestió de població. Un poc també parlant del que dèiem abans, no? De la població. Xina ja tenia molta gent en 1960. Xina comença a emetre molt perquè la gent puja el nivell adquisitiu i també perquè es fiquen a fabricar coses per a Europa. No? Entonces, que a Europa també hi ha una cosa, però això és a nivell molt particular. No m'agrada tampoc que fie les coses a... Ai. Vale. Vamos bien, vamos bien. Sí, no, és que no m'agrada tant que fie les coses i resultats a projectes innovadors. Al final, la Unió Europea també a vegades da la sensació en aquestes crides a projectes del Green New Deal, etc., que n'hi ha molts diners, que el que està fent és a veure si a algú se li ocorreix una idea genial i la podem replicar en tota Europa. Crec que això, tot i que pugui eixir bé en algun àmbit molt determinat, continua sent un poc de tecnooptimisme i que la Unió Europea el que hauria de fer, igual que Espanya, igual que el País Valencià, igual que els ajuntaments, és dir, mira, jo vull fer aquesta transformació, punto, fiques diners ahí. No comence a demanar un projecte que tal, que no sé menys, legislació, ordenació i pressupost, i després personal per executar. Que la Unió Europea me vol donar 50 milions d'euros per a reformar el front marítim i adaptar la ciutat al canvi climàtic, fantàstic. Però no crec que estiguem ja en un punt de continuar amb projectes pilot, perquè quan fan falta transformacions grans de la societat, no s'han fet en projectes pilots i tendejant la realitat. Quan s'han fet les grans infraestructures d'aquest país, l'AVE, les carreteres, etc., no es feia, oye, anem a fer un projecte pilot de 30 quilòmetres d'AVE a veure què tal funciona, i si funciona o no.
Se té una idea, diu, jo vull connectar tal en AVI, es fa mal, això és una altra història, però es té una idea i es fa, no? En aquest sentit, jo crec que la Unió Europea ha de ser més ambiciosa, més directa, ha d'augmentar la normativa, ha de ser més impermeable als lobbies, ha de ser més coherent i ha de deixar de donar diners definitivament a empreses contaminants i empreses, diríem, que no tenen cabuda en un futur realment sostenible si volen aplicar el sentit de la paraula sostenibilitat. I després ha d'haver una reflexió del nivell de consum dels europeus que continuem amb colonialisme en moltes parts del món, encara que ara sigui econòmic i no tan polític, militar. Sí, sí, Andreu, muchas gracias. No sé si hay alguna pregunta más. Y yo no he visto más manos levantadas, igual alguien se me ha escapado. Yo creo que no, también he estado mirando un poco. Y en el chat parece que ya está bastante bien. Pues nada, darte las gracias, que seamos conscientes de que hemos de cambiar el modelo y el valor que damos a las cosas, que no sea en euros, ¿no? Como habéis explicado en varios ejemplos, porque tenemos aún la mente ahí y a ver si conseguimos hacer un mundo más habitable para todas, para todos. Nada, muchísimas gracias por aguantar hasta las 8:15. Un placer. Gracias a vosotras. Las que estáis conectadas, a ti, Andreu, sobre todo, por la magnífica exposición, la cantidad de datos, la fuerza y esa esperanza que creo que necesitamos imaginar otros mundos posibles. Y nada, gracias por todo. Pues gracias a vosotras, a todos los que habéis estado aquí. Y bueno, ya sabéis que me podéis encontrar por redes sociales o si no, también podéis contactar y os pueden dar mi correo electrónico para plantearme dudas. Oye, eso que dijiste, tal, ¿tienes algún gráfico? Yo encantado. Ahora voy un poco a tope de todo, entonces igual tardo unos días en contestar. Esto todavía lo sabe bien, que a veces me escribe, oye, pero has recibido el correo. Y yo, sí, espera, es que no te he contestado. Però que qualsevol cosa que vulgueu me la plantegeu i jo tractaré de dir-vos-heu i no res, encantat d'haver participat, d'estar ací per el que vulgueu. Pues nada, moltes gràcies. Farem la gravació, si us pareix. I no res. I bona nit i descanseu, que avui